O sigui, l'alumne no decideix en quin ordre aprèn les coses. Per això existeix una disciplina que s'encarrega d'entendre com s'aprenen les coses. Demostro, aquest article demostra que l'aprenentatge per descobriment no funciona. Dic, home, clar, però és que hi ha un consens des dels anys 80 que no funciona. Una cosa que jo m'havia reflexionat és que ensenyar i aprendre són dos processos diferents. Jo mai havia arribat a aquest nivell de reflexió. La caixa experiments, experimenta el que vulguis. Què vol dir experimenta el que vulguis? Sí, és una hippie. Titular, radicalment crític amb les escoles que entenen que el centre és l'alumne. Avui parlarem de l'escola, i no n'hi ha per tant. Potser quasi tothom té una opinió o altra sobre com s'hauria d'educar, que si cal continuar innovant o si cal tornar enrere. Es pot tornar mai enrere? El nostre convidat és investigador i professor universitari de didàctica de les ciències. Va estudiar física i ha trepitjat les aules per ensenyar. Ens explica apassionadament que el protagonista ha de ser l'aprenentatge de cada alumne. Defuig tant el catastrofisme com la ingenuïtat. Les seves paraules van acompanyades de recerca, lectures i experiència. Identifica biaixos i prejudicis. Renega dels savis que no practiquen i no es critiquen. I somriu. No se les dona de res, però ho dona tot per fer-se entendre. L'escola viu una crisi existencial i no ens en podem desentendre. Amb ell gaudim aprenent i aprenem gaudint. Avui, Víctor López, a No n'hi ha per tant. Benvinguts. A veure, jo actualment treballo a la Universitat Autònoma de Barcelona, soc el que es podria dir investigador en el que s'anomena la didàctica, després en parlarem. La didàctica potser no és una paraula molt coneguda en el mainstream, no? Perquè normalment es parla d'educació, però la didàctica seria com la part de l'educació que s'encarrega d'entendre l'ensenyament i aprenentatge d'una disciplina concreta. En el meu cas, jo soc de didàctica de les ciències i... Perdona, Víctor, de quines ciències? De les ciències experimentals. Tens raó. Bueno, és un altre debat, no? Què és ciència? Si entrem en aquest... No, però vull dir que a vegades hi ha les ciències socials... De les ciències experimentals, del que tradicionalment ha vingut sent la física, la química, la biologia, la geologia, si voleu, les matemàtiques i la tecnologia com un àmbit una mica més ampli, però la didàctica, diguéssim, és la disciplina que estudia com s'ensenya, com s'aprèn i tots els processos d'ensenyament i aprenentatge, diguéssim, bastant enfocats al que passa dintre de l'aula. Vull dir, hi ha debats que escapen a la didàctica, que els tindrem igualment, però que no són debats, diguéssim, del meu camp de recerca. I he arribat aquí, doncs, amb una trajectòria que parteix, diguéssim, del que vindria sent la Facultat de Ciències Experimentals, no? La Facultat de Ciències de la UAB, que vaig estudiar, no? Exacte, jo estudio física i acabo la carrera de física amb una idea molt naïf i molt simplona, que també podem discutir sobre què vol dir ensenyar. Jo havia estat, doncs, típic, mentre fas la carrera, no? A les tardes estàs en acadèmies, doncs estàs donant suport a la gent que està preparant-se les proves d'accés de 25 anys... Guanyant uns calarons fent repàs. Exacte. I fent repàs. Jo també ho he fet, tots. I fent repàs amb una lògica molt... que té a veure amb ensenyar procediments molt concrets. És a dir, com resolem... Clar, jo m'havia convertit expert en 3-4 anys en ensenyar a resoldre problemes concrets, que són els problemes, diguéssim... Que surten a CL, estereotipats, els que surten a la CL, doncs una redox, no? Una reacció d'oxidació-reducció. Com es resol un problema de redox? Hi ha 6 passos que has de seguir. Clar, jo m'havia convertit en expert en això. I vaig dir, home, si això se'm dona tan bé, doncs jo el que vull ser és... vull provar què vol dir això de ser profe, no? I llavors, en el seu moment faig el cap, quan acabo la carrera, amb la idea una mica de... això és un tràmit, no? Que és un procediment, És aquell certificat d'aptitud pedagògica que durava un curs i que estava dins de 2 semestres. Mig curs, exacte. I era una cosa molt... Jo me la vaig plantejar com una cosa, en aquell moment, molt burocràtica, molt de dir, bueno, s'ha de fer per tenir un paper, no? Com qui es troba el carnet de conduir, no? O sigui, no és que m'apassioni saber les normes de circulació, sinó que és una cosa que s'ha de fer. I realment, fent el CAP, a diferència de molts companys que van viure una experiència molt diferent que jo, a mi em desmunta totalment la meva identitat que jo havia construït durant 5 anys. Em desmunta la identitat. Per exemple, una cosa que jo havia construït i que segurament m'havien induït molt a pensar així a la Facultat de Ciències, concretament al grau de Física, és aquest punt
d'aquesta mena de superioritat intel·lectual que tenen, aquesta inclús jerarquia entre disciplines, no? És a dir, a dalt de tot tenim la matemàtica, les matemàtiques, que és la disciplina més pura, la més perfecta. A sota tenim la física, que és com una mena d'aplicació pràctica de les matemàtiques. Després hi ha la química, que ja és una mica més complexa. Després tenim disciplines científiques més vulgars, com serien la biologia i la geologia. I després tenim el que serien les ciències socials, les humanitats, la filosofia. O sigui, jo m'ho creia que això era així. Bueno, això era el típic clitxé de quan estudiaven, potser ja no tant nosaltres, però sí els nostres germans, almenys el meu cas, de ciències i lletres, no? Hi havia aquesta... Però jo havia arribat a riure-me'n. Una separació elitista, no? En aquells ara queda una mica lluny. Però jo en aquell moment jo no ho vivia com a elitista. O sigui, jo m'ho havia arribat a creure. Ho havies naturalitzat. 5 anys de construir-me com una persona que estudia física i que, per tant, estava per sobre intel·lectualment d'altres àmbits de coneixement. Què dius que passa? Doncs que me n'adono que això no és així. Me n'adono, per començar, que estic reproduint un estereotip espectacularment classista, racista, masclista de l'home blanc, no? O sigui, el científic blanc europeu o nord-americà que guanya un premi Nobel, que tots són homes, que tots són blancs, que tots tenen una visió d'un coneixement on la teoria, diguéssim, està molt per sobre de la pràctica, no? Jo tota la carrera resulta que tenia els profes bons, els catedràtics, m'ensenyaven teoria de física quàntica. Dura, sí. I els pobres becaris m'ensenyaven al laboratori òptica o termodinàmica, però o sigui, a mesurar coses. Què és això de mesurar? O sigui, hi havia un punt inclús de despreci als fenòmens que representa que són els fenòmens que han portat a construir el coneixement científic. És a dir, el coneixement científic ha avançat en base d'enfrontar-te a fenòmens. És a dir, per què un científic o una científica... Em sento superidentificat amb això que estàs explicant, Víctor, perquè jo començo enginyeria química, com bé saps, perquè amb el Víctor ens coneixem, i em passo a matemàtiques perquè quan estic al laboratori em sembla que estic perdent el temps, soc absolutament patós, em trenca tot... Saps? Vull dir, i en canvi el que és boli, paper i boli... Revisa-ho en perspectiva. Hi ha un punt d'admiració per lo que és estrictament intel·lectual en el sentit de llapis i paper. Intel·lectual, abstracte, quasi que els exemples s'obren perquè molesten. I llavors aquesta... Per anar encaminant, perquè si no ens allargarem molt. Vols dir que això et porta cap a apassionar-te més per la didàctica i entendre que, per exemple, en un institut totes aquestes coses experimentals i que tenen a veure amb com t'aproximes a l'aprenentatge estan molt més connectades amb coses menys abstractes? O per què ho dius, això? I que la forma de raonar de la física, que jo entenia com una forma de raonar privilegiada entre les formes de raonar que existeixen, i que jo no entenia per què la resta dels meus alumnes no ho entenien, perquè jo quasi, no els hi deia així, però pensava, jo estava fent classes de repàs a tercera de carrera i pensava, però si la física és perfecta, per què tu no l'entens? És un problema que tens tu, no? És un problema que tu com a persona, i m'adono que és infinitament més complex. Per exemple, una cosa que jo m'havia reflexionat és que ensenyar i aprendre són dos processos diferents. Jo mai havia arribat a aquest nivell de reflexió. Una altra qüestió que mai havia reflexionat era la naturalesa de les ciències. Per exemple, jo tenia una visió extremadament racionalista i absolutista del coneixement científic com una mena de coneixement preestablert que aquelles ments privilegiades han pogut tenir una revelació divina per entendre-la. O sigui, això, que és una idea de la naturalesa de les ciències que ha prevalgut durant molts segles, vull dir que no és una cosa que només em passés a mi. I perdona una cosa, Víctor, molt ràpid, però vull dir que quan estem parlant d'aquest prejudici on la teoria està per sobre de l'experiència, jo fins i tot això el puc trobar en la mateixa història de la filosofia. És a dir, el primer llibre de la metafísica d'Aristòtil, Alpha Maior, és claríssim que l'arquitecte que sap el disseny de la casa és absolutament superior als manobres que l'estan construint i que l'experiència et pot servir per resoldre problemes pràctics, però que evidentment el coneixement teòric i el coneixement teòric per la teoria mateixa és absolutament superior. Aquesta jerarquia està falcada ja no 2.500 anys d'història. I a més, amb una visió molt naïf de que aquest coneixement teòric, si tu no entens que és una construcció social, o sigui, si tu parteixes que aquest coneixement teòric està preestablert, la divisió, no? O sigui, després en parlarem, no? Però el típic és que no fan la resta portant-ne. O sigui, com si la resta portant-ne existís quan es va crear l'univers.
O sigui, la resta portant-ne és una construcció que hem fet les persones una mediació, sí. perquè ens funciona en un moment determinat. Però quan jo vaig acabar el grau de física, la llicenciatura en el seu moment, començo a fer el certificat d'aptitud pedagògica i me n'adono que tot el que jo havia après, que era una mena de dogmes totalment absolutistes, el model de no sé què, el model de Rödinger, de la física quàntica, del rotllo. Això és curiós, no? Perdona que et repregunti, perquè qui vas trobar en el cap que tingués aquesta visió tan transformadora? Perquè era en una època que no hauria de ser fàcil. O sigui, en aquell moment el cap era precisament una mena de xec, no? Precisament perquè estava molt instal·lada aquesta noció, que després espero que puguem discutir o no, a veure què en penses, de l'important és que el docent de secundària sigui un especialista en la seva matèria. Exacte. I el cap és una mena de... no sé què hi havia de continguts, però una cosa de, vinga, 4 Hi havia una assignatura de pedagogia, una altra de didàctica i les pràctiques. Exacte. I allà vaig aprendre la diferència entre pedagogia i didàctica, o si no va haver-hi un intent que això se'm pogués ensenyar, perquè jo també el vaig fer al cap, però efectivament és això que... I llavors, vas tenir sort? Home, jo vaig tenir molta sort. Perquè tampoc hauria de ser fàcil en aquell moment que algú que piloti un cap... Molta sort de que concretament el grup de didàctica de les ciències a l'Autònoma era un grup referent a nivell estatal, seguríssim, i possiblement a nivell europeu dels millors grups de recerca que hi ha hagut en didàctica de les ciències. I llavors... Explica'ns una mica què feu, per exemple, o què has fet, què es vas fer la tesi, o a partir d'aquí algun resultat concret que puguis dir. A mi m'interessa saber com els nanos aprenen. Per exemple, la meva tesi, llavors, un dels temes que a mi m'apassiona en el moment d'entrar aquí és concretament l'ús d'experiments virtuals. Per què? Perquè és un tema que en aquell moment comença a estar com, entre cometes, hi ha moltes aules d'informàtica, hi ha molts espais on els profes poden, ni que sigui projectar, per exemple, una simulació d'una reacció química que potser tu no et dona temps a fer-la al laboratori perquè tens mitja hora, llavors no et dona temps que els alumnes vagin al laboratori, però tu pots projectar una mena de, dir-li videojoc, no és un videojoc, la idea aquesta d'un sistema virtual on l'alumne pot modificar variables. Què passa si augmento la temperatura? Ostres, doncs mira, si augmento la temperatura puja no sé quina variable. O una d'electromagnetisme. Llavors, la meva tesi consisteix en intentar entendre les dificultats de comprensió lectora, però no lectora de text, sinó lectora d'imatges. I llavors em passo 3 anys, 4 anys, asseient-me al costat d'alumnes i dient-li, explica'm què veus aquí, juga una estona amb aquesta simulació i dialogant amb ells. I llavors entrevisto desenes d'estudiants en els quals, de molts instituts, de molts contextos socials diferents, i em dedico a catalogar quin tipus de dificultats hi ha. Llavors entro, clar, me n'adono que no va només de saber ciències. Clar, has de dominar la física, la química que hi ha darrere, però hi ha un tema, per exemple, de semiòtica, no? Un tema de... Clar, començo a llegir Halliday, començo a llegir Lemke, començo a llegir la gent, a filòsofs, i te n'adones que la importància és això, de tenir coneixements que provinguin d'àmbits molt diferents, formes de mirar molt diferents. Llavors, em centro molt, sobretot, en el que després en parlarem, que és la idea de les pràctiques científiques, que el que ve a dir és... Després en parlarem, si voleu, això és una mica hereu de Vygotsky, no? Tota la gent que el que ha fet és dir s'aprèn participant de les formes de fer. O sigui, aprendre una cosa vol dir participar d'aquells processos, d'aquells llenguatges, d'aquells raonaments, d'aquella comunitat, d'aquell sentiment en el qual tu vols pertànyer. A petita escala, en aquest cas, seria fer que els alumnes siguin, diguéssim, es posin la bata de científic i es facin preguntes científiques, que puguin recollir dades, que puguin observar fenòmens, que puguin explicar el que estan veient. Llavors, trencar la lògica de consumir passivament la ciència que els científics ja han construït. No? És a dir, aquí tens la taula periòdica, perquè la taula periòdica algú es va dedicar a ordenar els elements, la teva feina com a alumne és memoritzar en quin ordre els elements han aparegut. I llavors, la meva recerca s'ha intentat centrar en dir de quines formes podem involucrar l'alumne no tant en el consum passiu dels productes que ha construït la ciència històricament, sinó dels processos que han portat els científics a construir aquestes idees científiques. Per diversos motius. El principal és perquè s'aprèn així, o sigui, és com s'aprèn, o sigui, les persones aprenem, i això tots els antropòlegs que han, com deia de Vygotsky, han analitzat com les persones aprenem en contextos no tan reglats, jo què sé, com aprenen, com aprenien els membres joves d'una tribu
que aprenien a pescar. No anaven a una escola de pescadors i seien i els explicaven els tipus de canya i els tipus de peixos i quan feien l'examen. Sí, m'agrada aquest gir que està prenent això, perquè resulta que el qüestionament de la manera de fer tradicional no és per innovar necessàriament, sinó per tornar una mica enrere com ho feien, per exemple, a tribus antigues. Totalment, però és que els antropòlegs, jo què sé, doncs tota la gent que ha analitzat les teories, diguéssim, contemporànies d'aprenentatge. Bueno, clar, si són antropòlegs són coetànies, llavors o contemporànies. Sí, dels anys 90... Sí, però vull dir que són tribus que potser no són antigues, sinó que estan existint ara. O tribus, o per exemple, jo què sé, una de les recerques més importants de la teoria de l'activitat, no?, que en parlarem també si voleu, és la qüestió aquesta de com s'aprèn... Teoria de l'activitat de Leontiev. Clar, exacte, però quan analitzant-ho en contextos com ara, per exemple, com aprens habilitats dintre d'una oficina. Llavors, com participes de les formes de fer? Jo què sé, quan un xaval entra, però és que això és aplicable a 1000 situacions, no és una cosa innovadora, és a dir, com s'aprèn a ser casteller i a ser diable i a qualsevol colla de cultura popular? Com s'aprèn un esport? Com s'aprèn un hobby? Com s'aprèn a cuinar? Com s'aprèn a ser pare? Sent pare? Sí, com s'aprèn a ser pare o ser mare? Sí, tens el manual del padre, però... Oi que sona una mica ridícul del manual del... Sí, oi que sona una mica ridícul pensar que per ser pare t'has de llegir el manual del bon pare? Però en canvi tenim assumidíssim que per ser químic has de llegir el manual del bon químic, que vol dir saber-se l'oxidació-reducció, la taula periòdica, la formulació, i quan fem la química, quan la fem, quan fem els experiments, quan ens fem preguntes. Sobre que et digui una cosa sobre això. Sí. En relació a aquesta idea de que és interessant introduir els mediadors, o sigui, perquè un nano aprengui matemàtiques, per exemple, és important introduir els mediadors que la ciència matemàtica ha anat introduint i descobrint al llarg de la història. És a dir, que el desenvolupament del nano segueix una mena un recorregut paral·lel a la historicogènesi. Això és una de les tesis del Pablo del Río, aquest psicòleg que ens ha seguit nosaltres, que la seva tesi doctoral va consistir precisament en això. I per tant em sembla molt interessant. Jo crec que la gent que ens està escoltant, ara que ja hem fet una mica de recorregut biogràfic, ja t'ha pogut situar, no? Ha pogut situar el Víctor en una persona que és molt constructivista, que és molt partidària de l'activitat, de la comunitat, a l'hora d'aprendre, i per tant ens permet, jo crec, ja anar al debat que més ens interessa, que evidentment ens interessa molt això tan específic de les ciències, però sobretot crec que pel que volíem portar-te és per parlar d'educació, perquè estem en un moment en el que el tema educatiu està molt enfangat, les posicions són molt dures, no? Llavors, per situar el debat i llavors anar desgranant els temes que ens vagin interessant, jo fa temps, i ja ho hem parlat alguna vegada privadament, no? Que tinc la sensació que hi ha una mena de diàleg de sords entre dos grans corrents en el món de la docència, especialment de secundària, però no només, no? Les etiquetes les podríem canviar o no, però vaja, podrien ser els innovadors per una banda i els tradicionals o la reacció, si és que ens cauen pitjor, per l'altra, no? I d'alguna manera les característiques o les posicions de cada un dels bàndols estan molt marcades i sembla que no tinguin capil·laritat entre elles, i fa que, per exemple, si tu ets partidari dels continguts, d'aquesta noció de continguts, doncs t'hagis d'inscriure necessàriament entre els tradicionalistes, podríem dir, i tal, i en canvi si ets partidari de les competències, que és una de les coses que m'agradaria que ens parlessis, perquè tu t'he vist defensar-les amb vigor, diguem-ne, perquè ho has estudiat, doncs ja t'has de situar necessàriament al calaix dels innovadors, no? El mateix passaria amb el tema de l'autoritat docent, no? Si ets partidari de que el docent sigui l'autoritat a l'aula i de recuperar aquesta mena de verticalitat d'abans, doncs estàs amb els tradicionals. Els innovadors consisteixen només, sembla, insisteixo que ho dic amb una mica d'ironia perquè crec que en el fons les dues posicions, les polaritats sempre han d'estar una mica mesclades, no? Però tu ets partidari de la centralitat de l'alumne i tal. Els primers són partidaris del treball individual, els altres del treball cooperatiu i de que a l'aula hi hagin taules mesclades i tal, i pasqual. Els primers, ja vaig acabant la llista, però crec que tothom situa una mica els debats i volem sobretot que ens diguis què en penses tu. Són partidaris, com dèiem abans, de que el professor de física sigui un expert en física, però si no té ni punyetera idea de pedagogia o de didàctica, dit així millor, no? I de com s'ensenya i s'aprèn la física no passa res perquè l'important és que sigui un bon físic. I en canvi a l'altra banda hi ha tot el que amb sorna s'anomenen els pedagogistes, la gent que sap com s'ensenya i com s'aprèn, però que no necessàriament n'hagis de saber massa res, que també no sé si ho defensa ningú. En aquesta dicotomia, que jo crec que és com un drama, perquè en el fons tothom s'etiqueta en algun dels àmbits i el diàleg entre les parts és molt difícil, ens interessava molt parlar amb tu,
estic allargant la introducció, però crec que justifica que t'haguem portat, perquè tu ets una persona que inequívocament ets una persona que ha sigut militant, o segurament encara ho ets, de l'esquerra independentista, una persona comunista, una persona amb consciència de classe, una persona que ha optat per la pública, una persona que no se li pot dir mira, aquest nano és un enviat de la Caixa i de l'OCDE i de no sé quina fundació filantròpica capitalista, però en canvi no t'estàs alineant en molts àmbits amb les posicions més del primer calaix que he dit, no? És a dir, pots defensar la noció de competència com una noció... pots defensar la qüestió del treball en equip i, bueno, aquesta és la justificació de per què ens interessava que estiguéssim aquí. Llavors, si vols comencem des del principi, abans d'entrar en cada una d'aquestes característiques. Com és l'escola que ens cal? Quina creus que és la funció de l'escola? No sé si és la mateixa la de l'escola infantil o primària que la secundària, però crec que en totes aquestes posicions hi ha de fons un debat sobre què ha de fer l'escola. L'escola ha d'instruir, l'escola ha de formar... Quina és la teva posició en relació a això? I a veure si anem aterrant a coses més concretes. No he sapigut formular-ho de forma més concreta, disculpa. A veure, l'escola que ens cal... El problema que té és que ens cal ara o que ens caldria en una societat o en un model de relacions molt diferents, no? Jo crec que l'escola que ens cal ara és l'escola, ara, diguéssim, l'any 2025, en la crisi, diguéssim, que després podem entrar en les diferents crisis que està experimentant l'escola com a institució, que crec que seria interessant. És una escola que el que ha de moment fer és sobreviure, deixa'm dir-ho així, però és que és veritat. O sigui, a l'escola planen sobre l'escola unes crisis molt grans que a curt mitjà plaç el que hauríem d'aconseguir és que l'escola aguanti. Que l'escola no es derrombi, perdona, ja sé que sembla ultra reformista i super de mínims, però l'escola, el que necessitem en els propers anys i el que haurien de fer, diguéssim, les persones que siguin les responsables han de, d'alguna manera, evitar que el col·lapse que està vivint l'escola vagi a més. I això, evidentment, després si voleu parlem de quines polítiques... De cara a diagnosticar, és a dir, el que preguntava el Pau, és a dir, si hi ha un col·lapse, si hi ha una crisi, ja has parlat de múltiples crisis, així ràpidament, quatre pinzellades de què està passant a l'escola? La primera és molt fàcil, la primera és, suposo que estareu d'acord, a veure, l'escola es construeix, l'escola, diguéssim, moderna... Com tota institució, és una construcció. L'escola es construeix en un moment, diguéssim, ja no només com pel que els fills dels aristòcrates, sinó... O sigui, en el moment que es construeix una escola per tothom, per d'una manera, per tota la ciutadania, es construeix l'escola com la principal font d'accés al saber. O sigui, fins al 2000, per dir-ho d'alguna manera, l'escola era l'accés al saber. Per tant, el professor, la professora, no? El mestre, era la font, era una persona de classe treballadora, la principal font d'accés. Evidentment podia llegir llibres, podia anar a la biblioteca, però el professor era, diguéssim, irradiava coneixements, no? I a més aquests coneixements tampoc eren tan fàcils de trobar-los per altres vies. Per tant, en el moment en què avui en dia, ens agradi o no, no estic defensant que sigui així, però no hi ha gairebé cap contingut escolar. Escolar entenem com des d'infantil fins a batxillerat, d'acord? Crec que la universitat juga unes altres regles de joc. No hi ha absolutament cap contingut escolar que no puguis trobar un tutorial a YouTube on t'expliquin com es fa el que sigui. Analitzar gramaticalment una oració, traduir en no sé quin idioma no sé què, resoldre un problema... Què passa? Que l'escola competeix contra moltes altres fonts d'accés al saber. Algunes d'elles molt més atractives per l'alumnat, i no ho dic com a bo, perquè, per exemple, els criptobros que es dediquen a... Escolta, tu el que has de fer... Educació financera, segons els seus conceptes. Exacte, educació financera. Jo t'ensenyaré a preveure quan pujarà no sé quina moneda i tu invertiràs aquí. És molt més atractiu que jo t'ensenyaré a analitzar una oració. I perdona, Víctor, i entre aquestes crisis també podria haver-hi un cert qüestionament de la suposada autoritat que tenia aquesta figura? Sí, però per mi això és més la conseqüència. No sé. Deixa'm tres que jo veig molt clarament. La primera és aquesta. O sigui, la crisi del monopoli i l'accés al coneixement. Estem apuntant, La crisi del monopoli i l'accés al coneixement. La segona, jo crec que té a veure amb la crisi de les expectatives. Això suposo que també és una cosa bastant consensuada. És a dir, jo recordo que jo vaig mamar molt a casa
perquè els meus pares ho havien experimentat en primera persona, si estudies i t'esforces, l'ascensor, sí. La teva vida serà millor. O sigui, hi ha unes expectatives. Llavors, clar, i això ho vaig mamar a casa, clar. Els meus avis, diguéssim, eren persones que van arribar a Catalunya sense absolutament res, i tant el meu pare com la meva mare són dues persones que són perfil de que estadísticament segueix sent així, per això hauríem d'estudiar bé les vàlues, no vull interrompre el relat, però això ho he discutit amb gent a vegades i segueix sent cert que la gent amb estudis superiors, a nivell d'atur, a nivell de moltes variables, és a dir, sí, tant, evidentment, tota la gent que es queda pel camí, abandonament escolar prematur, vull dir que tampoc és que hagi desaparegut aquesta idea de... Com aquest ideal meritocràtic a l'escola segueix sent una mica un valor, no? Si tu segueixes o no. Però també ha passat que no estem al mateix nivell on estaven potser les generacions que immediatament ens han precedit. És a dir, hi ha hagut un moment de progrés i d'ascensor on molta gent s'hi agafava, i sí que és veritat que a partir dels anys 90 diguéssim que tu ja no viuràs com han viscut els teus pares. Sí, no, és una moda convença d'això. Però està bé el que dius tu també, és a dir, tot i així... Que sí, no, és evident, Les dues coses. Tampoc hem de caure en dir, però no serveix de res, no estudis a la uni. Jo tinc molta gent propera que tenen uns adolescents i que aquest el segueix. Ho vam parlar, no és la solució. Però ha perdut pes, en tot cas. Sí, totalment. I la tercera, per mi, té a veure en el col·lapse entre les intencionalitats i la realitat material. I aquí, principalment, torno a la inclusió. Abans n'hem parlat informalment, la qüestió de la inclusió. El decret d'inclusió que es va fer amb suposada bona fe, jo no crec que hi hagués un pla premeditat, després en parlem també, no? 2014, 2015, fa més d'una dècada ja. Sí, fa una dècada, exacte, just ara fa una dècada. És un pla molt ambiciós que el que planteja és canviar la lògica de hi ha una escola per a alumnes, diguem-ne, estàndard, per dir-ho d'una manera, i tot l'alumnat que quedava perifèric per qüestions de... El que vale i el que no paga FP, el que es deia tota la idea de fer una escola inclusiva. No, i no només això, sinó persones amb dificultats molt grans d'aprenentatge, persones amb necessitats de tipus, això, d'atencions molt variades, autismes... Que no siguin segregats, és a dir, posem-los tots junts a l'aula i que la realitat sigui diversa... I que l'aula s'assembli al màxim a la societat. És a dir, si a la societat hi ha persones inclús, jo què sé, amb discapacitats auditives, no sé, visuals, de tot tipus... Clar, això... Jo això m'ho trobo molt. Parlo d'alguns exemples, però nosaltres ens ho trobem en el dia a dia moltíssimes vegades. Vull dir, persones que... Després en parlem, però sí. Llavors, això és una realitat avui en dia. I aquesta aposta que es fa que és una suposada un avenç en una lògica progressista, no? S'entén, no? Que si tu apostes per una societat més cohesionada, on ens reconeguem més els uns als altres... El típic exemple dels xavals que van a les escoles aquestes superdèlit, que tenen un vagó dels ferrocarrils, que són tots iguals, tallats amb el mateix pentinat, amb el mateix vestit, amb la polsareta, tots igual, que fan molta ràbia. Per evitar això, anem a fer una escola que sigui representativa de la societat. Però clar, fent això sense una dotació i sense una... No s'ha dotat de pressupost. Una planificació, ja no només... que falten diners, però és que va molt més enllà. Espais, personals, organització dels centres, la pròpia lògica de... És que són tantes coses. I llavors, aquesta tercera crisi, la crisi de xoc entre les intencions i la realitat material, jo crec que aquestes tres crisis en un còctel ben barrejades... Permet-me tenen... molt breu, però molt breu, però és que aquí hi ha una dissonància increïble que jo més d'una vegada m'ho havia plantejat. En determinades concepcions de què havia de ser l'educació secundària obligatòria, hi havia valors com la cooperació, hi havia valors com anem tots a l'acordada es va al ritme i al pas del més lent, anem a treballar una sèrie de qüestions en les quals no hi haurà molta diferència entre el que primer entén la lliçó fins a l'últim, etc, però això estava, diguéssim, en xoc, en dissonància completa respecte al que estava passant a la realitat i en el mercat. És a dir, que mentre s'estaven posant empreses de treball temporal durant els anys 90, a l'escola se'ns estava explicant una història que era un món on es partia de l'igualitarisme. I això pot generar una certa dissonància, també. Estic sent provocador totalment. Sí, fantàstic. Totalment. I afegeixo de dissonàncies. Però clar, això crec que no són tant crisis de l'escola, sinó de la societat. Clar, efectivament. A l'escola portem 4 anys parlant dels objectius de desenvolupament sostenible, mentre només les bombes que es tiren a Gaza estan generant més CO2, de tot el CO2, que totes les escoles d'Europa
poden estalviar en plans d'acció climàtica. Ja tenim un tall, això és una bomba. Clar, llavors vol dir que els objectius de desenvolupament sostenible són dolents? No, però tant l'alumnat com el professorat veu els objectius de desenvolupament sostenible i diuen us esteu rient de nosaltres. Clar. No hi ha un punt. Bueno, aquí hi ha una reflexió que sempre fa també el César, que el citem molt últimament, doncs així, que és que d'alguna manera, per una banda, l'escola està bé que sigui aquesta institució republicana, aquest últim garant que transmet precisament aquests valors que a tu et semblen cínics, però que està bé que hi siguin, perquè si no, com ens desenvoluparem si no? Però per altra banda, topa amb una societat de mercat, amb una societat capitalista que consisteix precisament en que sobrevisquin les persones que tenen menys aquests valors que hauria de defensar l'escola, i per altra banda dipositem, i aquesta és la reflexió que fa el César, que deia, totes les esperances de canviar la societat a l'escola. O sigui, al final tot funciona en una lògica absolutament diferent, però els profes de secundària ens han de salvar del món, ens han de fer els nanos que es concentrin. Aquí hi havia la meva crítica. Però mira, un altre exemple que és també molt, jo crec que molt il·lustratiu. L'ús del català. L'ús social del català. O sigui, tenim un problema brutal de que ens hem terciaritzat com a país, que hem apostat pel turisme que vol dir els expats, uns preus altíssims que fons voltors s'encarreguen de monopolitzar el mercat del lloguer. Tenim un interès zero per part de les institucions per realment promoure estructures. Però el problema de l'ús social del català és als instituts. I llavors, clar, un altre cop, una altra llosa. Clar, jo soc un profe i dic, vale, ok, jo he d'ensenyar química, és igual, matemàtiques, però és que a més he de vetllar perquè el meu alumne tingui una perspectiva de gènere. He de vetllar perquè es cregui els objectius pel desenvolupament sostenible. He de vetllar perquè facin l'ús social del català. He de vetllar perquè tinguin un consum responsable. He de vetllar perquè tinguin hàbits saludables, promoguin l'esport. Clar, o sigui, se li està demanant a l'escola que solucioni els problemes de la societat. I en realitat, tot i que per a algunes persones puguem creure que l'escola és molt important, que ho és, sí, tampoc vull arribar aquí, per tant l'escola no serveix per res, però l'escola és una gota en una immensitat. Una gota en una immensitat que, d'altra banda, els alumnes hi passen bastantes hores al dia i que alguns, malgrat que s'ha volgut fer d'una manera més esponjada, més innovadora, més flexible, continuen vivint com un ingrés de presó de dia. Una alienació total. En termes penitenciaris. Jo ho he sentit. Ho he sentit en alguns alumnes quan hi van cap a l'escola, cap a 8:45, me'n vaig a la presó i després cap a 1:15 ja tornaré cap a casa. És a dir, ho viuen en termes penitenciaris. No em vull posar molt Foucaultià, però també, imagina't la feina que encara hi hauria de fer en termes de fer-la més oberta i més flexible, també, aquesta escola. Per aprofundir una mica en termes de didàctica, que hem fet el titular al principi, però ho estem passant per alt, perquè podem anar a llocs una mica diferents, jo crec, i ens saltarem això i és interessant. Has parlat del tema del català, pot ser una manera d'entrar-hi, és a dir, hi ha molta gent que diu des de l'àmbit de l'antipedagogisme i des de l'àmbit de hem de tornar a l'escola amb l'autoritat docent i alhora amb la memòria i que la prioritat siguin els processos intel·lectuals i cognitius i no tant aquestes coses de flu-flu, de la intel·ligència emocional i dels objectius de desenvolupament i el treball cooperatiu i les competències i totes aquestes hipiades, no? Ho dic amb aquest llenguatge dur que utilitzen. Una de les crítiques que fan és que precisament el fet que el docent hagi perdut autoritat ha deixat de ser la referència lingüística, com que els nanos estan treballant jo ho he vist en escoles, això és veritat, que la major part del dia se la tiren en espais, en grup, treballant entre ells, la seva principal referència lingüística, també per tema de migració i també per referents a internet, per 1000 coses, és el castellà, comença a convertir-se el castellà en la llengua d'ús habitual al pati i tal, i això fa que de sobte, com que l'aula deixa de ser un espai on el nano escolta i el profe parla, doncs llavors la llengua d'ús normal a l'aula sigui el castellà. Què en penses d'això? Home, considero que és bastant una mica més complex l'anàlisi, o sigui, els referents, o sigui, fem la pregunta al revés, o sigui, realment creiem que si en comptes d'escoltar 10 frases n'escoltéssim 20, el profe canviaria el problema que estem tenint? O sigui, jo què sé, nens catalanoparlants que es posin a jugar en castellà al parc. Per què? Perquè els dibuixos són en castellà, perquè d'això són, per què, no? Tots els referents culturals, els videojocs, les cançons, els youtubers. Llavors,
No ho sé, jo no... No em vull passar d'espavilat, però seria fer-los parlar en català, no escoltar català només. No només listenings de català. Sí, segurament. En termes constructivistes. Segurament, sí, home, clar, evidentment. O sigui, les hores que es dediquin a parlar en català és proporcional a la competència lingüística que tinguin. Però el meu dubte és... O sigui, no sé si l'ús social del català té a veure amb saber analitzar, per exemple, una frase des del punt de vista gramatical, que no dic que no s'hagi de saber. Sí, tu dius... Jo estic que jo anava a l'escola i jo anava a la mateixa escola que tu, perquè jo anava a una escola a Creu Alta i tu segurament anaves a una escola on la majoria de gent era castellà parlant, però sentien català on? A l'escola. I d'aquí sentien català. Sí, del mestre. Únicament, tot el dia. Jo sentia català de tots els mestres perquè tots parlaven en català i hi havia una companya a classe que parlava castellà. La que parlava castellà. Realitats lingüístiques completament diferents. Però tant tu com jo reconeixem que hi havia una inserció lingüística claríssima a l'escola d'aquella època, als anys 80, 90, en el català. O sigui, no senties, era absolutament impossible imaginar que senties un professor parlant en castellà. Jo no l'havia sentit mai. A primària no. Jo vaig començar a sentir secundària. Jo a primària en tenia uns quants en castellà i a secundària també. Però bueno, entenent que no podem debatre el tipus d'escola que ens cal en base a això, jo crec que menys tenir l'impacte que ha tingut amb el tema lingüístic, algun tipus de forma de fer classe. Però bueno, potser no és rellevant, no en tinc idea. Estic fent advocat del diable, Víctor, i volia saber quina opinió tenies. Aquesta no me l'esperava. No en sé, però jo crec que els companys que... A nosaltres ens agrada posar contra l'escola de gent que ve i posar-la contra el d'allò, i tu ets una persona que jo crec que has defensat, no? O s'està veient, ja ho aniràs detallant, la qüestió de la innovació educativa. Jo et volia preguntar, també per seguir apretant una mica, si creus que en alguns sentits la innovació s'ha anat una mica massa lluny. Què vull dir? Poso un exemple molt radical, però i que no és il·lustratiu i que segurament diràs, és que Pau, això que estàs dient és estúpid, perquè això no passa a les escoles. Però bueno, jo què sé, vaig a posar l'exemple més extrem d'una escola lliure a la que jo vaig anar a fer un taller i que a primera hora del matí em vam seure amb una rotllant amb els nanos a les 9 del matí, nanos de diferents edats, en una escola del Baix Llobregat, on es va discutir si l'activitat que jo feia la fèiem o no. És a dir, jo em vaig sentir com una mena de comercial, explico això, que sembla un iaiete, perquè ho he explicat més d'una vegada, i és un extrem perquè no passa, però jo em vaig sentir indigne en el sentit de dir, bueno, estic aquí discutint amb un nano que té 6 anys, un altre 9 i tal, si el que jo vinc a fer té sentit o no, i per tant m'he de vendre fins i tot. És que estic fent de comercial respecte que el procés d'escriptura que farem serà interessant. Escolta, tu, l'escola considera que jo he de venir a fer això? Els nanos fan això i punt. Llavors, ja sé que això no és significatiu, moltes vegades s'agafa aquest fetitx de l'escola lliure com una cosa generalitzada i els col·les que han currat per projectes no han fet això, però de forma menys radical he vist coses similars en centres, tio. Centres que han tingut molt bona fama i que, per exemple, l'atenció, deixa'm que et critiqui això, l'atenció que des de la perspectiva constructivista és una funció superior que es construeix, totalment trencada, o sigui, veure davant d'un grup que efectivament està treballant en grups, amb taules, i que jo intento explicar alguna cosa durant 15-20 minuts i és impossible que hi hagi silenci sepulcral. I dic, llavors em sento una mica old school, però dic, jo vull que si estic aquí 2 hores, l'activitat serà molt pràctica, tu escriuràs, tu faràs no sé què, però durant 20 minuts m'escoltaràs a mi, que jo tinc el coneixement tècnic sobre això, i vull que estiguis atent. Impossible. El nano està girat, parlant amb l'altre. Has fet la pregunta que jo volia fer. Què està passant amb la disciplina? I amb l'atenció? Bueno, després hi ha la disciplina, però... No, i amb l'atenció, perquè l'atenció s'ha d'entrenar. L'atenció s'ha d'entrenar. És a dir, no naixem ensenyats. No. Això és una cosa que suposo que tots estarem d'acord. Per tant, la concentració i l'atenció també requereixen d'hàbits i de disciplina i a vegades es fa difícil si has anat amb unes intencions molt florides, molt idealistes, a voler anar a buscar un resultat fantàstic quan abans no tens la base ben posada. El que passa és que aquest discurs, certament, pot sonar una miqueta carca, però no, jo no defenso des del... Deixa'm una coseta més, només una cosa més. Parlant amb la Mònica Nadal, que espero que algun dia la podem convidar perquè també entén molt d'educació i tinc molt respecte, un dia recordo que va explicar una cosa. Abans, quan anàvem a missa, perquè s'entengui l'argument aquest de la concentració, tots es convindrem, els que estem aquí, deia que anar a missa, bueno, en el teu cas no ho sé, disculpa, però que anar a missa és una cosa que en molts sentits és una cosa autoritària, que ara no compartim o que molts ens hem separat d'allò. Però a missa ens vam aprendre a concentrar. A missa ens vam aprendre... Vas molt bé, no t'has de disculpar, amb aquest discurs vas bé. Vale, no, entén-me, vull dir, el tema del control del cos, o sigui, aquesta idea vigotskiana de la mediació, de que tu en una activitat, que potser és una activitat mística, aprens perquè t'ho diu el niño Jesús, perquè t'ho diu no sé què, està quiet, i llavors, evidentment, quan li treus la carcassa mística, tu aquest aprenentatge de control del cos l'has fet. Com
una escola que és de racons, que comença sent de racons en infantil, que això té tot el sentit del món, però que després de sobte, està en un pupitre i està molt xungo. I no sé què. Jo vinc de reivindicar el cos, de reivindicar la veu, de reivindicar el moviment, del treball cooperatiu, però tinc la sensació que en alguns àmbits s'ha fet de mala manera o s'ha generalitzat pràctiques que no s'han pensat bé i que han anat en contra de que el nano aprengui el més bàsic, que és ser estar una hora... Clar que puc estar cooperant una hora i mitja, clar que puc construir tal, però també ser estar una hora amb un problema de redox, que tampoc és un delicte, macho, perquè hem passat de l'escola instructiva de no hi ha cos, de no hi ha ànima, de no hi ha cançó, de no hi ha música, que jo l'avorreixo, a, hòstia, ara representa que no pots estar assegut una hora? No sé si passa molt i, per tant, alguns profes d'aquestes escoles innovadores s'enfadaran amb mi, diran, Pau, estàs dibuixant una mena d'allò, tio, però jo ho he vist en moltes escoles i tu segur que també. Bueno, no sé què en penses d'aquest nivell. Primer de tot, hi ha una cosa que heu dit al principi, que he dit, després ho enganxaré, perquè tu has plantejat una dicotomia entre els continguts i l'alumne, no? Que al centre està l'alumne, no sé què has dit. No, centralitat del docent o centralitat de l'alumne. Clar, però és que per mi, ja, però és que aquí és on vaig. La centralitat no és de l'alumne, la centralitat és de l'aprenentatge de l'alumne. I aquí és on jo ficaria el punt mig. És a dir, què vol dir que l'alumne és el centre? El centre de què? O sigui, evidentment, l'alumne és el que ha d'aprendre. I, per tant, l'alumne juga un paper, diguéssim, central, d'acord? Però jo crec que una de les coses que s'ha malentès de l'alumne en el centre és l'alumne fa el que li dóna la gana, els interessos. Jo també he anat a veure escoles i també, perquè imagina't nosaltres, que venim de la... O sigui, nosaltres, els nostres alumnes, els futurs mestres, per dir d'una manera, anem i planifiquem molt bé les situacions d'aprenentatge. És a dir, tu ets un mestre de quart de primària. Tu hauràs de fer que els teus alumnes aprenguin el cicle de l'aigua. I per entendre el cicle de l'aigua, la primera idea molt important és entendre que l'evaporació no sé... O sigui, clar, i arriben allà a l'escola i diuen no, és que diuen que al final que han canviat d'idea i ja no fan el cicle de l'aigua perquè com que és la festa de no sé què, que volen... Clar, i els nostres alumnes, o sigui, futurs mestres que van a aquestes escoles, és com, ara què faig? Pues hem hagut de cancel·lar centres de pràctiques. De dir, no, és que aquí no poden venir. O sigui, en aquestes escoles... Perquè no estan fent pràctiques del que han de fer. Perquè no estan fent pràctiques del que han de fer. Per tant, ho coneixes, això que estàs dient. Evidentment. No. A veure, el que passa és que crec que hi ha dos nivells. Jo crec que hi ha la caricatura, que és bastant minoritària, però que sí que és veritat que centres que han portat a un extrem, diguéssim, quasi ridícul, això, les assemblees de... Treball cooperatiu, no? Sí, no, però és que, clar, o sigui, a la meva escola, que és una escola l'escola, em refereixo als meus fills, que és una escola del montón, o sigui, que no destaca ni per una cosa ni per l'altra, doncs evidentment que voten de tant en tant, doncs el nom de la classe, el projecte que volen fer de tant en tant, però hi ha una planificació de, durant aquest curs, l'alumnat haurà d'aprendre això, després haurà d'aprendre això, després haurà d'aprendre això i després haurà d'aprendre això, perquè és que, a més, si tu no aportes una mica de coherència en el que l'alumne ha d'aprendre, podem tenir absurditats. És a dir, per exemple, vaig al meu camp, vale? Tornem, química, per dir-ho d'alguna manera. Clar, si tu no has pensat que la matèria experimenta canvis macroscòpics i si tu mai has vist bullir aigua, que això ho has de veure a primària, no té sentit llavors... O sigui, no té sentit primer entrar, no, és que m'interessa la física quàntica. Bueno, m'és igual. O sigui, tu no pots pensar en física quàntica si abans no has pensat primer que la matèria experimenta canvis, que la matèria està feta de boletes molt petites. I a primària n'hi ha prou amb això, llavors a secundària parlarem d'àtoms. I llavors aquests àtoms li direm que tenen protons, neutrons i electrons. O sigui, l'alumne no decideix en quin ordre aprèn les coses. Per això existeix una disciplina que s'encarrega d'entendre com s'aprenen les coses. Per tant, titular radicalment crític amb les escoles que entenen que el centre és l'alumne. O sigui, jo no crec que el centre és l'alumne. I els interessos de l'alumne, perquè un alumne, efectivament, pot tenir interessos que no tinguin res a veure... Totalment. I com més petits, el Barça, els videojocs, el no sé què... Molt més basat en impulsos que no passen... Que això no vol dir... Digues. Parlant de titulars, sí. Jo recordo un titular, és que ara ho has dit, no? El titular no és l'alumne, sinó l'aprenentatge de l'alumne. L'aprenentatge de l'alumne és el que està al centre. Això és una cosa fantàstica. Jo recordo un titular que va aparèixer a la premsa, determinat expert en un moment determinat va dir també que s'havia de donar a l'alumne allò que li interessava a l'alumne, que s'havia d'ensenyar a l'alumne allò que a ell li interessava. És que això jo estic en contra. Exacte, jo et volia dir, quina és la teva posició? Estic radicalment en contra. Això no vol dir que això és una mala interpretació d'una cosa que té molt sentit. Que és Auswell, aprenentatge significatiu, que és el que és. Tots són malinterpretacions de coses que tenen molt sentit. Nosaltres el que hem d'aconseguir és dues coses que són claus. La primera és
Partir del que l'alumne ja sap. Vale. Però partir del que l'alumne ja sap vol dir entendre què està pensant. Per exemple, us diré una tonteria, una anècdota molt... Nosaltres en diem moltes tonteries. Un profe de secundària. No et preocupis. Estàvem parlant de la vaga de cures. Fa 4 o 5 anys hi havia la vaga de cures. I llavors, clar, van estar fent una hora una xerrada de la vaga de cures, la vaga de cures, la vaga de cures. I llavors van sortir 2 alumnes i van dir: oye, no he entendido nada de esto de los curas, ¿qué le pasa a los curas con la huelga? Es pensaven que eren uns cures que estaven en vaga. Fantàstic. Què vull dir amb això? És una anècdota molt tonta. Però si tu no parteix, si tu no t'has plantejat la paraula cures, és una paraula que el nostre alumnat coneix, és una anècdota molt tonta, per donar un missatge. Llavors, ui, jo he vist gent d'esquerres fent intervencions en instituts que des de fora pensava, però és que no t'entens ningú des del principi, no vull posar exemples. Llavors, quin sentit té? Com que el centre és l'aprenentatge de l'alumne, de què serveix que tu expliquis molt bé i siguis molt virtuós explicant si l'alumne no t'està entenent? De la mateixa manera que de què serveix que l'alumne tingui uns interessos que no portin a l'aprenentatge. Això no vol dir que tu no puguis contextualitzar un aprenentatge. I aquesta és la segona. La primera és partir del que l'alumne ja sap, que seria tota l'herència ausubeliana, per dir d'alguna manera, de les idees prèvies, l'aprenentatge significatiu. La zona de desenvolupament proper. I la segona seria la idea de... Totalment, sí. I la segona, la idea de que l'aprenentatge és situat. I, per tant, té sentit l'aprenentatge en una situació. És a dir, per exemple, què diuen els lingüistes? Els didactes de la llengua, perdona, diuen: s'aprèn llengua en context. Què vol dir? Que és més bona la gent que aprèn llengua fent cinema o fent guions de literatura de teatre que la penya que aprèn analitzar frases subordinades random. Lèxic random. Per tant, que és una activitat significativa que aprens més una cosa en profunditat. Però jo faria el següent. Jo els diria: voleu descobrir aquest text que està encriptat, què significa? Doncs necessiteu tenir els codis, i per tenir els codis haureu d'analitzar unes frases i us hauré d'ensenyar els trucs per aconseguir desencriptar aquest text. Jo ho faria així, perquè si no ens carregarem la sintaxi. A veure, a mi no se m'hi ha perdut res amb la sintaxi, el meu camp és un altre. Cuidado ara, un altre titular. Cuidado amb la motivació extrínseca, tipus gamificació. Molt bé. Tipus gamificació, que és una altra malinterpretació. És a dir, per tant, avui desmuntarem tots els mites de l'escola progre. I ho farem amb un expert en docència progre. Això és important. No amb un carca d'aquests. Deixa'm construir un fil conductor que tingui sentit. Com que el centre és l'aprenentatge de l'alumne... Jo aniré recopilant. Com que el centre és l'aprenentatge de l'alumne, calen 2 estratègies, però que no tàctiques, no tàctiques, sinó estratègies de com conceptualitza els processos d'ensenyament i aprenentatge, que són partir del que l'alumne ja sap, que això, diguéssim, és tota la idea constructivista de les idees prèvies i l'aprenentatge significatiu, i la segona és fer que allò que està aprenent tingui sentit en un context, que és la teoria de l'activitat hereva de tot el socioconstructivisme. És a dir, tu que ets de física, a mi em fascinava això, ho vaig treure del cap, tot el coneixement previ que també anomenaven en aquell moment, estic parlant d'això, devia ser els primers 2000, de preconceptes. Quan més tupit era, més permeable era. Era gairebé al revés que passava amb la física, en el sentit que quan més dens en preconceptes, però articulat, més fàcil era després introduir un concepte nou. Que si no la gent es perd. Què són els preconceptes? Jo li estic preguntant. Llavors, a veure, aquí preconceptes aquí té com 2 accepcions. Una és els preconceptes que t'ajuden a ancorar, d'alguna manera, els ancoratges, és a dir, com més, per exemple, una cosa molt típica es diu, com més llengües parles, si tu en saps 4, el que et costa aprendre una cinquena és molt menys que passar de la primera a la segona. Però llavors hi ha tota una branca de la didàctica, sobretot de les ciències, però també matemàtiques, a llengua, que són el que s'anomenen les idees alternatives. Les idees alternatives són formes de raonar que construïm de forma espontània. Us puc fer una prova, vosaltres? Home, us puc fer una prova. El Pau està demanant. Us puc fer una prova, Pau. Tu tens una formació científica forta, Anem a posar el Pau a prova. Bueno, hòstia, ara una mica rovellada, però... Vull que amb la... feu servir la vostra forma de raonar més intuïtiva. Jo us pregunto, vale? I vull que els 2 ho penseu, i després responeu. A la 3 responeu alhora. A la 3, Sí. Per què a l'estiu fa més calor que a l'hivern? La primera resposta que us ve al cap. Perquè té a veure amb el planeta del Sol i la Terra. Perquè el Sol està més a prop, oi? Sí. És que estava pensant que era una trampa, però... És una trampa. Evidentment és una trampa. Perquè si no, com pot ser que l'hemisferi sud sigui hivern? Clar, cert.
O sigui, fixa't, Argentina ara està arribant la primavera. Clar. Sí, la resposta... Què ha fet el teu cervell? El teu cervell el que ha fet és fer una analogia amb una estufa. Implícita o explícitament. A prop, lluny. O sigui, això és el que també li diuen els fenomenològics primitius, també és una teoria dels anys 80, que el que diu és això, és dir, la nostra forma de raonar moltes vegades no és coherent amb les sofisticacions que ha construït la humanitat, sinó parlaves del paral·lelisme, però és que el paral·lelisme a vegades ha fet que pensem coses que estan desmuntades científicament perquè durant molts anys es creia això, que la Terra, el model geocèntric, per dir-ho d'alguna manera, no? El model geocèntric, un nen petit, si tu no li fas una instrucció formal de què és la Terra, que juntament amb els altres planetes gira al voltant del Sol, és molt difícil que ho indueixi de la seva observació, no? Què vull dir amb això? El que vull dir és que crítica a l'escola lliure i crítica que Ausubel fa, que a mi jo me'n recordo un dia, que no me'n recordo un quint d'aquests del sindicat de professors de secundària, m'ensenyava un document d'Ausubel de mira, demostro, aquest article demostra que l'aprenentatge per descobriment no funciona. Dic, home, clar, però és que hi ha un consens des dels anys 80 que no funciona, vull dir, és que tota la teoria que hem construït de les ciències es basa en que l'aprenentatge per descobriment no funciona. Per què no funciona? I un dels motius és aquest, perquè les nostres formes d'interpretar el món... Són ideològiques, tio. Estan carregades d'intuïcions... Les analogies són perilloses en alguns casos. Lo de l'estufa... El tema és que nosaltres interpretem el món, o sigui, aquesta idea de que l'observació és pura, és neutra, és lliure... Però podem salvar els fenòmens o no els podem salvar? No, evidentment. No, els fenòmens hem de salvar, però el que vull dir és que interpretem la realitat... Deixa'm reconduir, que si no ens anem a un puesto que la gent et desconnectarà. No. Estàvem intentant fer una taxonomia de coses que no funcionen de l'escola lliure. Ui, d'això fa molta estona. Sí, no, però els estan de recopilar s'estan en el Víctor. Deixa'm centrar-te, Víctor, un segon. Per exemple, per descobriment seria, deixa'm dir-ho perquè tinc molta gent que d'allò, l'escola del bosc. O sigui, el nano que pel sol fet d'estar passant unes hores en un bosc, sol, sense orientacions i directius clares, aprèn per la caixa d'experiments. La caixa d'experiments. La caixa d'experiments. Experimenta el que vulguis. Però què vol dir experimenta el que vulguis? És una hipiada. És una hipiada que està totalment contradita per tots els consensos científics sobre com s'aprèn. La putada de la gent que ha defensat una innovació educativa és que s'ha hagut de menjar tota aquesta càrrega de coses mal enteses i porteu aquesta motxilla de com si estigueu defensant aquest tipus de coses. I així hi ha hagut un component pendular. Deixa'm fer 3 episodis que, abans he dit, vull parlar una mica d'història de l'educació perquè crec que és molt important. Diguéssim, assumint, per dir-ho d'una manera, que durant la primera meitat del segle XX hi ha una escola molt orientada a l'alfabetització bàsica en matemàtiques i llengües, que era la funció, és a dir, el que dèiem, l'escola bàsica ha de servir perquè... El que ara no funciona. Tot el que la gent pugui sortir el departament està obsessionat amb això perquè no funciona. Escrivint i fent càlculs bàsics que li permeti la famosa regla de 3. Sabeu on ve la famosa regla de 3? No. Sí, la regla de 3. D'on ve? Sí, sabem què és, sí. Però d'on ve, no? De la indústria tèxtil, sobretot. O sigui, es tracta de fer proporcions. O sigui, ens interessava obrers que poguessin, en un moment donat, dir, vale, si per tants metres de tela necessito tants quilos de llana, per el doble de... Sí, és una lògica molt utilitarista, que té un sentit a una societat industrial i necessitem que la gent pugui saber escriure i llegir, no? Tots 3 hem nascut a Sabadell, això ho hauríem de saber perfectament, és una ciutat tèxtil. M'ho va explicar un tio de Sabadell també, un profe de mates de Sabadell també, Lluís, sí, m'ho va explicar ell, em va sorprendre. Què vull dir? I sí que és veritat que apareixen la primera meitat del segle XX i sonaran noms, la Montessori, el Dewey, el Kirkpatrick, o sigui, que pensen en una escola diferent, una escola que no sigui simplement una com una preparació pel món d'adult, sinó que és una finalitat en si mateix. La infància és una etapa de la vida que té unes regles de joc propi i per això... Que això ho podem compartir. Sí, totalment. Aquesta filosofia la compartim, no? Clar, però per això quan es diu les coses Montessori, la metodologia Montessori, que vol dir coses de fusta, què vol dir en el fons? El que vol dir és adaptar el món dels adults als nens. En realitat vol dir això, després la gent li fica moltes coses. El que vull dir és que hi ha un als Estats Units, que és una mica, ens agradi o no, qui ha liderat el devenir de la història occidental, per dir-ho d'alguna manera. Sabeu quin és el moment concret en què es comencen a interessar per dir com... anem a pensar com s'ensenyen les ciències? Jo parlo de ciències perquè dic que és el que més ens... Sí, però clar. Quin diríeu que és el fet històric que porta els americans a fer el seu primer currículum de ciències, per dir-ho d'alguna manera? És un fet històric que passa a finals dels anys 50. És igual, us el dic. El llançament de l'Sputnik.
quan els russos llancen l'Sputnik, els americans se n'adonen que no tenen... O sigui, clar, porten 10 anys portant científics alemanys que es fugien del nazisme, i llavors tenien una base de científics superbona, diu, però no estem formant futurs científics. Llavors, és quan comença, diguéssim, la primera vegada que apareix la paraula innovació. O sigui, el concepte d'innovació ve una mica d'aquí, ve de dir, com ho fem per fer polítiques educatives. I, de fet, em sembla que es diu National Defense Act. Depèn de què consideris innovació, no, Víctor? Perquè al final l'escola republicana també és innovador, vull dir... Sí, perdó, potser sí. Sí. L'escola soviètica i el que estàvem parlant, tot i que era de la psicologia, vull dir que no ho sé, però bueno, és igual. Perdó, no, potser no és la innovació tal com l'entenem ara d'agafar gent, suposats experts, a dissenyar plans d'estudi que portin a que els nens s'ho passin bé. Perdona, em referia una mica a això. I plans que venien de dalt. O sigui, que era una política pública del govern en aquell moment per dir, anem a fer, i no us sonen els típics a les pel·lis americanes de les fires de ciències i el papa al cap de setmana ajudant a fer la maqueta del volcà, el nen, és una cosa molt sesentera. O sigui, és com la primera gran onada d'aquesta escola lliure. Per l'Sputnik. L'Sputnik va ser el detonant. El detonant, sí. I llavors el que es fa és es malinterpreten moltes d'aquestes plantejaments de posar, o sigui, construir un món adaptat als infants. O sigui, es passa la idea aquesta de el món dels adults. O sigui, la infantesa no és només un tràmit per arribar al món dels adults, sinó que té una finalitat en si mateixa, que és una etapa que se li ha de... La mala interpretació, si em permets, que jo a veure si la comparteixes, però jo la penso molt també des d'aquesta tradició que saps que m'ha agradat molt estudiar, és el tema aquest de la importància de lo col·lectiu en l'aprenentatge. És a dir, a veure, aquí hi ha un error. Evidentment, des del constructivisme, el primer és la pràctica, i la pràctica sempre és social, i la llei dels dos moments de Vygotsky, no? De qualsevol cosa abans d'internalitzar-se, intrapersonal és interpersonal, ok? Però un llibre que jo llegeixo sol és una... és un artefacte que té història i que té col·lectivitat i que té relació social i que té societat, i si jo estic sol llegint un llibre seria absurd pensar que és un acte individual aquest des d'aquesta perspectiva constructivista, però això no vol dir que ens haguem de posar a llegir en grup. O sigui, jo he vist escoles que han malinterpretat la qüestió del... O jo ho veig amb l'escriptura, és a dir, l'escriptura poètica, l'escriptura que defensem que és important que els nanos s'insereixin en saber construir metàfores, el pensament metafòric, que és una cosa que jo treballo molt. Evidentment, en una classe podem explicar els mecanismes cognitius que treballen, o sigui, que funcionen en una metàfora, per què funciona, però a l'hora de pensar una metàfora, que tu estiguis sol pensant una situació... Llavors, que aquest és un tema també superinteressant, i em sembla que el Riu també ho diu, que en aquella època Vygotsky ja estava mort, però l'obra de Vygotsky no havia arribat a Occident perquè no s'havia traduït a cap idioma occidental. O sigui, les primeres traduccions són a finals dels 60 de Vygotsky, i el que entre cometes era com el pope de l'educació en aquell moment a Europa era Piaget. No us sona, no? Piaget. Però clar, Piaget era una lògica molt de la lògica, o sigui, valgui la redundància, no? La idea aquesta de que tu tens unes operacions cognitives que tu vas superant estadis, i que aprendre és com pujar esglaons, per dir-ho d'alguna manera. Psicologia evolutiva. Exacte. Però els estadis, que a veure, que és una contribució superimportant, la de Piaget, i hi ha 1000 experiments que pots fer amb nens petits que són divertidíssims, però la mala interpretació de Piaget i de tota aquesta primera onada de pensadors pedagògics, per dir-ho d'alguna manera, porta a la idea aquesta de l'aprenentatge per descobriment, que l'aprenentatge per descobriment es torna hegemònic als anys 60, sobretot als Estats Units. Ho dic perquè ara com hem tornat, però que ja va passar. I el que passa és que les evidències dels 70... Anem i tornem, no? Exacte. Les evidències dels 70, i llavors és quan apareix tot una de les idees alternatives que us deia abans. Es genera un consens absolut en el món de l'educació de que l'alumne no descobreix lliurement. No podem demanar a un nen que, observant les estrelles, observant una fulla, indueixi la fotosíntesi, el no sé què. I llavors ja va haver-hi una primera... O sigui, no? És a dir, veníem d'una escola molt tradicional, simplificant anys 50, no? Anys 60 passem a una escola molt
oberta, molt lliure, molt desestructurada, tornem un altre cop a una escola molt més conceptual, rígida, molt centrada en textos. Als anys 80 es posa molt de moda, a Europa, sobretot els textos, els qüestionaris, no? L'alumne enfrontant-se i ha de respondre moltes coses i un pensament molt abstracte, no? I és on apareix el que ara, no? Aquestes coses abstractes de la sintaxis i el no sé què i la part matemàtica de l'àlgebra més abstracta, és com que ha fracassat l'aprenentatge per descobriment, tornem a un aprenentatge molt més estructurat. I als 90 es descobreix Vygotsky, no? A Europa, i jo crec que en part se'n fa una mala interpretació, alguna gent, molta crec que no, però sí que es recupera, i és en el context que en l'estat espanyol és quan es fa l'ESO, no? L'ESO és la primera vegada que l'ESO, per dir-ho d'alguna manera, l'error de l'ESO va ser no concebre que el que havien de fer és allargar la primària sinó avançar la secundària, però bueno, això és un altre debat. Total, que el que vull dir és que hi ha un component una mica pendular. Hi ha un component una mica pendular. I llavors... Però hi ha un moviment de translació en aquesta cosa pendular? Hi ha translació o no? És important, perquè si no sembla que estem tornant al mateix lloc on érem, però jo tinc la sensació que no tornarem mai al mateix lloc on érem. Tinc aquesta sensació. No, però això també val pels que enyoren una escola, abans tot era no sé què. Clar, a veure, evidentment, la societat canvia molt, per exemple, l'aparició, clar, el llibre, però és que clar, ara internet, la intel·ligència artificial, és que estem en constants crisis que ens canvien completament. Però jo crec que està bé entendre aquesta pendularitat de 50, 60, 70, 80 i ara estem aquí, llavors hem tornat i no sé què. Fa 10 anys hi havia publireportatges perquè el vent, a l'ara, per dir-ho d'alguna manera, d'escoles molt... És que a mi no m'agrada utilitzar la paraula innovadora, d'escoles, diguéssim, molt obertes, on l'alumne i els interessos de l'alumne estaven en el centre total, no? I per què? Doncs perquè hi havia un xup-xup, no? Un xup-xup A mi em fa l'efecte que la dicotomia entre aprendre a través del patiment, és a dir, pel patiment al coneixement, per dir-ho com els tràgics antics, i després passar-ho bé, és a dir, si l'escola s'ha d'anar amb el tema de la sang i la lletra, o si s'ha d'anar pel tema de l'esplai i la festa i el joc, suposo que per tu és un fals dilema. És que molt, és que no m'agrada. Per què? Per què és un fals dilema? Perquè és que trobo que és indestriable, o sigui, la satisfacció ha de ser intrínseca. O sigui, el que no podem fer és que la satisfacció i l'emoció sigui el resultat d'una capa de pintura. No? Una capa de pintura. Per exemple, jo he d'ensenyar no sé quina cosa, i llavors el que faig és això, que l'alumne tingui un avatar, i amb aquest els meus fills, jo és que quan a vegades penso, dic, mare meva, no, perquè tinc un avatar que guanyo punts i a partir de 5 punts em puc construir una ciutat i no sé què, i al final és, però l'activitat sobre què anava? No sé, alguna cosa matemàtica. Dic, hòstia, o sigui, del que te'n recordes de l'activitat és llavors, sé que és difícil i pot ser molt idealista, però la satisfacció d'entendre les coses és el que ha de ser el leitmotiv de l'educació. O sigui, hem d'aconseguir, i no sé, hi haurà gent que no estarà d'acord, però jo sí que crec que hem d'aconseguir que l'alumne s'ho passi bé aprenent. Però que s'ho passi bé aprenent no perquè fiquem un aprenentatge, diguéssim, totalment infumable amb una capa de pintura, sinó perquè l'aprenentatge ha de tenir un sentit en si mateix. I quan passa... Hi ha satisfacció. No vull ara aquí venir la meva anècdota personal, però jo he sigut... És que abans no ho he explicat, perdoneu, perquè hem entrat ja molt al debat, però jo he sigut professor de secundària. O sigui, jo, en aquesta carrera que us he començat a explicar, perdoneu, deixa'm fer l'incís, jo vaig fer una pausa. Jo vaig dir, jo no vull ser una persona que estigui tota la vida a la universitat. Tu has trepitjat les aules. Evidentment. No, perdona, jo tinc una plaça de professor de secundària. Tens una plaça congelada. Jo soc funcionari a secundària i soc funcionari a la universitat. Podem dir que ets funcionari al quadrat? Funcionari al quadrat, sí. A mi les mates em costen molt. A la universitat no és ben bé funcionari, però bueno, ja coneixes. Permanent. Una plaça permanent. No, però el que vull dir és que no vull ara... Jo crec que no és bo en debats polítics o d'aquest estil centrar-nos en la meva experiència individual. Jo crec que això és molt qüestionable, no? Però sí que és veritat que jo, la meva sensació de moments que diguin, joder, profe, es que hoy me siento lista, o es que hoy, que guai haver entès això. O sigui, que guai haver entès això. Que potser no ho faré servir per... Hòstia, clar, és que ara entenc realment
una tonteria. Clar, jo tota la vida havia pensat que el pipi sortia de que bevem l'aigua i hi ha un conducte que passa de l'estómac al ronyó. Ah, no, clar, i passa per la sang. Mai se m'havia acudit que el pipi... Perdona, passa per la sang? Evidentment. Però vull dir, la satisfacció d'entendre les coses, per mi, és molt important. I d'entendre les coses. No la satisfacció de passar-m'ho bé mentre... I de la mateixa manera que les classes magistrals. Jo crec que és important que l'alumne escolti a professors que expliquin coses. Moltes gràcies. Totalment. El que tu no pots fer és simplement recitar. No, cuidado. El problema és si tu, la teva classe magistral consisteix en recitar definicions, tipus i parts. O llegir un manual. Bueno, clar, però això és... Però vull dir, el tema és que el que hem de posar l'èmfasi és en els raonaments, en les causes, com això afecta això altre, en quin exemple això no es compleix. Si tu només fas els tipus i les parts, els tipus de... És que això és aplicable a qualsevol àmbit del coneixement. Els tipus de verbs. Tocotó. Els tipus d'animals. Tocotó. Els tipus de registres musicals. Però hi haurà un moment on serà important aprendre's alguna taula per poder fer alguna cosa? Totalment. Quan tu... És que estic tota l'estona angoixat. Quan una persona... No, però estàs dient la centralitat de la memòria. És a dir, que l'objectiu sigui l'aprenentatge per la memòria és el que tu critiques. És a dir, es tractaria d'intentar, potser... La memòria és tan important que no la podem malgastar. No la podem malgastar de forma irrellevant. És tan important i tan preuada que hem de saber quan és important. I per això, justament, jo què sé, doncs les bases d'orientació, no? Aquesta idea de que els alumnes, al final de que han après una cosa, es facin un petit resum, que se'l facin ells, que els hi serveixi i dir, vale, tot l'altre ho llancem i amb què ens quedem amb això? Totes les estratègies d'estructurar el coneixement. O sigui, el coneixement s'ha d'estructurar, evidentment. El que no té sentit és que abans que l'alumne, tornem a les dos grans potes, Què és el que l'alumne ja sap i com l'alumne això que està aprenent li dona sentit? Si tu obvies aquestes dues coses i dius, jo ara t'explicaré no sé què, i no ho vinculo amb el que l'alumne ja sap i amb el que té sentit en el món això, si tu no ets capaç, no? Una cosa molt, molt bàsica, si tu això que estàs explicant no ets capaç de vincular-ho com a mínim amb un fenomen del món real, amb una situació del món real, l'àtom està fet de protons, neutrons, electrons. Ok, digue'm, una situació del món real on entendre aquesta idea sigui útil. Pues jo què sé, les reaccions nuclears, per exemple, entendre per què Iran està fent urani enriquit, no sé què, no sé quant. Vale, t'ho compro, ja ho tenim. Però si tu no ets capaç de dir-ne una, no sé si m'entens. Llavors, el que jo soc crític és amb un consum passiu, o sigui, li diem, és que han de memoritzar. No, tu el que estàs fent és un consum passiu de fets irrellevants, purament enciclopèdics, descontextualitzats i que, a més, vosaltres no heu estudiat que la inclinació dels rajos del sol, no sé, segur ho veu estudiar a primària? Seguríssim. Jo me'n recordo del bosc sec i el bosc humit. Em vaig haver d'aprendre les característiques del bosc sec i del bosc humit. Però vam anar a Sant Llorenç del Munt, a fer algunes excursions. Però de què te'n recordes? Jo me'n recordo precisament perquè anàvem a passejar pel bosc. No, però te'n recordes perquè l'emoció... Podria recitar-te ara algunes característiques del bosc humit. A veure, que l'emoció, que les emocions afecten a l'aprenentatge és evident. És a dir, que les emocions ajuden. És tan fàcil com que recordem aquelles coses que més ens han emocionat. O sigui, una cosa que és irrellevant per la teva vida, possiblement d'aquí 2 setmanes no la recordis. Una cosa que tu t'ha emocionat, per bé o per malament, és més fàcil que la recordis. Però sembla que els estudis diuen que les coses que associem a emocions positives són les que recordem més. Per tant, jo crec que sí que és important que a l'escola, en els processos d'ensenyament i aprenentatge, es respiri una certa emoció positiva. Però el que no podem fer és camuflar i disfressar de joc, perquè això és encara pitjor. Hi ha un... A veure, ha sigut molt contestat, però Hattie us sona, si us sona? Hattie és un... Vale, Hattie, el 2014, va fer una cosa molt loca, que és agafar rotllo, no sé, eren 100... Potser exagero, però eren rotllo... Desenes de milers d'articles, desenes de milers d'articles educatius que equivalien a uns 3 milions d'alumnes. O sigui, una cosa molt grossa. I llavors va fer com una mena de rànquing, va fer una taxonomia d'unes 300 estratègies educatives diferents, llavors el que feia com una mena de rànquing de quin efecte tenien en l'aprenentatge als alumnes. I justament aquesta gamificació superficial és de les que puntuaven més baix.
L'han criticat, Hattie, perquè potser la metodologia no és molt així, però vull dir que sí que és veritat que aquesta idea del joc lliure, i el joc lliure, és que em sembla, joc lliure i càstig, o sigui, la idea aquesta de repressió, estaven al mateix nivell de dolent. Per tant, dius, és que no et posiciono, és que m'estàs dient... O sigui, justament la caricatura d'aquesta dicotomia entre o joc lliure que l'alumne s'ho passi molt bé i càstig que plori, els metaanàlisis amb desenes de milers d'articles el que diuen és que les dues estratègies són igual de dolentes. O sigui, no és que no et mulles perquè ets un equidistant, no? No és que és equidistant, és que són dues estratègies que fallen, les dues, és veritat. Jo no me'n vull anar d'aquí sense fer-te una pregunta, perquè ens indiquen que ja estem arribant a la recta final i que hem d'entrar ràpidament en el test, però abans... Hòstia, el test, merda. No sé si has estudiat, però deixa'm que t'ho digui, és a dir, estaves parlant de la mirada, però també hi ha molta mirada de molt adolescent i de molts joves i de molts adults també, que la mirada està a la pantalla del mòbil, a la pantalla, pantalles, educació i pantalles. Jo ho dic perquè per poder tocar tots els pals, no? En un expert d'educació. Això és un exemple claríssim. S'ha prohibit el telèfon mòbil ara mateix en l'institut, què en penses? Però fixeu-vos, abans de respondre això, fixeu-vos la absurditat d'estar 10 anys el pla digital de centre que hem de desenvolupar, les pissarres, el Next Generation, ens gastem una milionada perquè els alumnes puguin programar una mena de cosidores làser de no sé què, perquè hi havia pasta de robòtica, que tenim unes impressores que no sabem... Sí, però hi ha hagut llocs que no saben que no hi ha ningú al centre, que s'ha hagut de fer un programa per dissenyar actiu... O sigui, primer ens hem comprat el trasto i llavors el Departament d'Educació ha hagut d'alliberar profes... Sí, però això per una cosa tan prosaica, si parlaves amb l'exdirector general, que és que va arribar aquesta pasta i era pasta que direccionalment s'havia de gastar amb això i punto. O deixem perdre aquesta pasta o comprem això. Des del punt de vista del contribuent i el ciutadà és una basura, però aquí el polític de torn et diu, la Unió Europea em diu que m'ho he de gastar amb això. Des del principi alguns vam escriure ja en el Covid l'absurditat de la digitalització educativa. Això és un altre mantra del que no hem parlat, però en quin sentit digitalitzar l'educació és millor que no digitalitzar-la? O sigui, qui defensa que això té sentit? Però suposem que anem a tope amb la digitalització, vale? I tu reps l'input de digitalitza, ui, que les enquestes no sé què, fora els mòbils. És com, independentment de que tu estiguis més a favor o més en contra, o sigui, fotre bandazos és el pitjor que pots fer, i aquí s'ha fotut un bandazo espectacular. I ara, si voleu... A favor del bandazo últim, però jo... Jo crec que... Ludisme, pantalles cremades i mòbils fora. Pot convertir-se en una activitat de formació, no? La destrucció de tots els telèfons mòbils que es trobin... No, però jo, per exemple, sí que és veritat que, clar, hi ha un punt que, clar, jo he treballat molt el tema del que dèiem els experiments virtuals. A mi sí que hi ha un punt que em sap greu. Però jo, malgrat ser una persona que ve del món de les eines digitals... Els mòbils. Sí, jo he notat un canvi en un any i pico. Aquesta setmana he estat a centres que ja tenen aquestes caixetes que els hi fan deixar fins i tot a l'entrada, tio, i no té res a veure. Els últims 2 anys han sigut un infern a les classes. Exacte. Perquè estàs competint amb l'escrol, tio. El docent està combatint i el nano el veus allà que posa el mòbil sobre la taula, el torna a amagar. És que no, això s'havia de fer, tio. Però estic dient que malgrat vinc de l'ús d'eines digitals de l'aula de ciències, jo considero que desdigitalitzar, per dir-ho d'alguna manera, és imprescindible. I amb la intel·ligència artificial encara més. Perquè, clar, és que la necessitat d'enfrontar-te a això, escriure un full... Jo, els meus alumnes del grau de mestres, al laboratori no entren amb eines digitals. O sigui, cada dia de les meves classes de ciències és un full en blanc i anem a dibuixar. Com dibuixes un volcà? Vinga, va, no sé. Com dibuixes els ronyons? Com dibuixes una reacció química? Dibuixos i textos escrit i surt a la pissarra, dibuixa. Vull dir, ara, constructivista, partint de les seves idees, vinculant... O sigui, es pot ser significatiu, constructivista, dialògic, en full i paper. Jo, mentre impedim que les classes les faci el ChatGPT, no sé si això es pot dir, i després l'alumne respongui a través del ChatGPT, és a dir, que el professor dissenyi l'educació a través del ChatGPT i que després l'alumne respongui les preguntes que li ha passat al professor amb ChatGPT, també amb ChatGPT, de manera que l'humà és un intermediari entre dos terminals de ChatGPT, ja em donaria per satisfet. Ho dic perquè... Que això no passi, oi? Que això no passi. Home, sí, no, jo no... Però... És a dir, que això no passi, sisplau, diria. I tu tens clar com fer-ho perquè això no passi? Perquè jo no. No, perquè jo no soc expert en didàctica. Sí, però és que inclús tampoc hi ha molt consens, ni hi ha... O sigui, clar, que bé que va, no sé què. Sí, però és que... No, atenció, perquè... Atenció, és a dir, aquí l'extrem ludita
I això seria incoherent, perquè jo l'he fet servir... Hi ha un grup d'alumnes. Jo l'he fet servir... No, simplement. Jo l'he fet servir per buscar bibliografia, per exemple, que després he comprovat, mitjançant una altra plataforma que és Google, a la qual sembla que li donem, i certament potser se li ha de donar més credibilitat, però mitjançant una altra plataforma que és Google, he comprovat que la bibliografia que em passava la intel·ligència artificial generativa coincidia amb llibres que existien i estaven a les biblioteques. Però et pot fer llistats, el pots fer treballar de forma administrativa. És a dir, això és veritat. Hi ha un... ens van demanar des del grau de física, no? que analitzéssim com el feien servir els alumnes del grau. Això ja no és ESO, això és universitat. I surten com 5 perfils superdiferents. En resumiré 3 només. Els que el fan servir sempre tot el dia, tot, que és com el seu col·lega, per dir d'alguna manera, no? Ho fan servir per tot. El que és com el seu secretari, no? Per dir d'alguna manera. Passa'm això net, no? Els que és el seu gurú, el seu mentor, els de, és que no m'atreveixo a preguntar-li coses al profe, li pregunto al xat, i els que són el seu enemic, no en volen saber res, i hi ha un gruix petit d'alumnes que diuen, no, jo vull treure'm la carrera sense xat GPT, perquè ho considero. I és molt interessant analitzar què responen. Home, comencen a haver-hi estudis longitudinals que diuen que la penya que l'utilitzen els primers 2 sentits que has dit es va atrofiant. Totalment. Comença a haver ja proves de que vas atrofiant la capacitat de relacionar conceptes, de memòria, de concentració, vull dir que al final és el problema. Que clar que és útil, però és útil amb quina perspectiva de desenvolupament humà, no? Donaria per... Un dia convideu algú d'aquest tema, no? Hi ha gent que en sap molt. Volem parlar de tecnologia. Perquè potser no és tant educació com en general la influència, l'impacte de la intel·ligència artificial a la societat. No sé, ha arribat el gran moment del test. Espero que hagis estudiat, perquè representa que ha de ser una resposta ràpida, espontània i intuïtiva. Vinga, va. Si poguessis enviar una nota de veu de 5 segons a la humanitat del futur, a la humanitat del futur, què li diries? Sí, aquesta sí que la porto. Mira, és que no m'he mirat el nom, era un esclau romà que deia res d'allò humà més aliè, no? Com que sóc humà, doncs seria alguna cosa d'aquest estil, no? Nada de lo humano més ajeno, no sona bé en castellà, però hi ha aquesta, no? De que res d'allò humà ens hauria de ser aliè. O sigui, aquesta seria com la... Venint d'un de ciències, t'ho agraeixo. Una de les frases predilectes de Marx, segons el que li va dir a la seva filla. Una cosa de la teva llista de coses a fer abans de morir que en realitat no faràs mai. Mira, aquesta me l'he pensada. Un viatge psicotròpic amb ayahuasca. Una cosa d'aquests altres. Ah, sí? No ho faràs mai, això, tu? No em ve... Bueno, potser, mira, però rotllo així molt loco, Ja, fort. Sí, un viatge fort amb ayahuasca. Bueno, amb ayahuasca... Jo no descartaria que ho facis, però bueno. Potser algun dia quan es sensi gran dic, mira, el papa se'n va un cap de setmana, no ho sé, però... A fer allò que ha dit que... Sí, però que està enllistat de coses que allò dius, hòstia, com seria fer això? A veure, pots viure 24 hores en una altra vida. Bé, sabem que ets un apassionat de l'educació, però ara hauries de triar una feina alternativa. És a dir, per poder-ho explicar després, quina mena de vida faries per només poder-ho explicar després? Sí, això és que se m'acudien moltes coses, moltes. I algunes són molt xorres, però la penya que, per exemple, que es dedica a fer muntatges de ninos, rotllo de Playmobil, saps? Jo petit m'encantava jugar a Playmobil i era com el somni de la meva vida. Però això no ho fan robots? No, però t'ho imagina't fer una exposició de Playmobil d'estar tot el dia muntant peces d'una batalla medieval, per dir alguna cosa, no? Aquesta seria una, N'hi ha moltes, Estàs molt alineat amb el meu fill, llavors, ara, tu. Bueno, però és una cosa... Amb el departament i amb el teu fill. Però no, pensava de dir, ostres, això de petit era com la feina, no? de la meva vida, no? Si em paguessin per fer això. Però bueno, me'n sortien moltes, tot el tema d'això de les altes esferes internacionals, també em sortia el tema de, per exemple, doncs ser el cap de gabinet del Xi Jinping, no? Saps una cosa així, de saber el tejemanejes de... Hauries de parlar molt poc, per ser el cap de... Com es prepara una reunió del nivell entre Estats Units i Xina, no? Doncs allà estan a les bambalines. Si poguessis esborrar per sempre una obra, quina seria i per què? Un llibre, una pel·li, una cançó, un quadre? Aquesta no... ho sento, hi he pensat molt, soc massa bona persona, bueno, massa tonto, massa bonachón, no hi ha hagut cap que dic que aquesta l'eliminaria, però sí que us diré una cosa que em fa molta ràbia, que comparteixo en obres, en teatre, en cançó, que és una obra de teatre que surt gent que estan preparant una obra de teatre, les llibres que van de que algú que està escrivint un llibre i una cançó d'algú que està... Metaobres, metallibres... S'han acabat les metaobres. Exacte, és com... Que sí, alguna està molt bé. Perquè és un recurs molt subat, o què? Perquè és com del rotllo, però si m'expliques una obra de teatre, no m'expliquis una obra de teatre, perquè és com que l'autor, com que és el seu interès,
És com que a mi m'interessen les obres de teatre perquè soc actor... Es posa massa al centre, és un autogòlatra. Pues sí. És un supervivent. M'ho he passat molt bé fent això, doncs ara us ho explicaré. El Carlos Ruiz Zafón, que és molt majo, les de La sombra del vient, totes aquestes. Però al final, el gira és com una obra, un llibre... No estic dient, perdona. Sí. Però és un llibre que parla sobre un llibre, però mai sabrem com era el llibre original que surt a la... I el joc aquest especular no em posa molt nerviós. O la canció que habla de la canció. Però la canció és la metacanció. Bueno, em posa molt nerviós això. Però no les eliminaria. Vale. La teva excusa estrella per escapar-te d'una festa de merda. És a dir, tu estàs passant fatal i has de... Quina excusa dones? En tinc dos. Una són els fills, ara mateix, però durant molts anys també va ser l'al·lèrgia. Començava a agafar al·lèrgia molt forta, algunes vegades, que moltes vegades la tenia, no? Si algú m'està escoltant i he marxat de la seva festa per al·lèrgia, moltes vegades tenia al·lèrgia. No sabran mai quina era l'excusa. Mira, és que m'està entrant una al·lèrgia perquè hi ha pols o perquè ja no sé què... Si haguessis de fer un discurs d'odi a 30 segons contra un objecte, quin triaries? Hòstia, tots aquests tipus teletienda, aquests objectes d'un pelador d'alls, saps aquestes coses que són una necessitat totalment induïda, que és una necessitat, la batamanta, la funda per les llaunes, o sigui, coses d'aquestes que dius, com pot ser que algú s'ho hagi inventat, no? O sigui, tots els productes de teletenda. Però la batamanta era una cosa poètica, Sí, perquè m'he recordat ara de què, però és la típica idea d'una necessitat. Hauríem de fer un dia un número d'aquest, d'un episodi del No n'hi ha per tant, amb batamanta tots. A veure què passaria, no sé. Quin personatge històric triaries com a company de pis? Com a company de pis, aquest sí que l'he pensat. Com a company de pis, entenc que és alguna persona amb qui tens complicitat i et va explicar la seva vida. Un profeta. Qualsevol profeta. Molt de Mahoma, el Jesucrist mateix, la que estic liant, penya, o sigui, com viure el procés de construcció d'una... No soc creient, però vull dir, m'agrada, el concepte de... No sé, cada vegada m'interessen més les religions, sense ser creient, però saber com ho van fer, perquè no, el que dèiem del procés i el producte, no? És a dir, com es va construir, o sigui, com Jesucrist, si hagués existit en la lògica aquesta, va construir home a home, no? O qualsevol gran profeta. Deixa'm fer-te un incís molt curt. Maquiavel, quan fa la llista de quins són els homes que mereixen més glòria, posa en primer lloc, no ho diries mai, els inventors de religions, és a dir, els profetes. Clar. Perquè per ell, religió utilitza el terme gairebé en el sentit d'educació i d'ethos i d'ètica, és a dir, qui ha pogut ordenar, qui ha pogut educar tota la massa perquè més o menys es comporti. Si va ser un dia o va ser... Com ha anat això, no? Com ha anat? O sigui, viure com... Estar 20 anys vivint amb algú d'aquests que ha acabat liant-la pardíssima, no? I que després tens milions de... Seria interessant, no? Quina norma social odies i t'encanta trencar cada cop que pots? A veure, no m'agrada en general donar petons a les dones i als nois no. I llavors el que acostumo a fer és xocar. Saps? És com ho trobo molt... Mai m'ha agradat des de petit, no? La idea aquesta de als homes se li dona la mà i a les noies 2 petons. O sigui, si puc... No és que no m'agradi donar 2 petons, però quan hi ha... Sí, quan ve un noi i la nòvia és com, hola, què tal? 2 petons. Pues si puc a la noia, no li dono 2 petons. I li dones la mà. Li dono la mà o xocar, alguna cosa. Jo intento fer un terme mig que sigui xocar els dos, saps? És una manera de ser inventós. De trencar amb això, és que ho trobo... no sé, molt clàssic, molt patriarcal, molt... No sé. Sí, intento trencar-ho bastant, això. O llavors petons a tothom, també. Sí, també, però si no tens prou confiança. Però no, això... Prefereixo no fer petons a algú que discriminar entre homes la mà i dones petons. Està claríssim. Què t'encén creativament? Hòstia, i la meva dona li posa molt nerviosa, anar-me'n a dormir. O sigui, és com, ja estic al llit, estic això, i pum, Marta, he tingut una idea, he d'anar a l'ordinador a escriure, i és com, com pesada. Això no ets l'únic que em sembla d'això, Sí, sí. O sigui, el moment que ja, entre cometes, he desconnectat, i és com, pam! Clar, que pots sortir de la rutina i comencen a aparèixer connexions. Sí. I si el cel existís, què t'agradaria sentir dir adeu quan arribessis a les portes del cel? Bueno, doncs, a mi, tot i que no sóc religiós, si al final hi hagués algú que et digués, bueno, pues, tu has currat, has passat la prova, no sé com dir-ho, saps? Alguna mena de que... O sigui, no sóc creient. La gincama te l'has passada. Sí, hòstia, seria com... Saps? Vull dir, et mereixes entrar al cel, però aquesta idea de... Perquè en realitat és com molt trist, no? En realitat, assumir, jo no crec en cap mena de transcendència de la vida material, però si existís,
Sí, al final és com... O sigui, la lògica aquesta cristiana, no?, de que t'has de guanyar el cel. Sí. Doncs com ho diguessin, doncs mira, has fet coses dolentes, Víctor, evidentment, que em fotés una mica la xapa, una mica d'això, però al final diguis... El còmput és positiu. Però el còmput és positiu. Surt a sumar. Bueno, sí. Seria com, bueno, mira, algú de pena, jo què sé. Molt bé, Víctor, doncs moltíssimes gràcies per venir. Tu eres del club de fans, la tenia preparada. El club de haters. Les hem canviat, la vam canviar fa un parell de programes. Hòstia, aquesta la portava preparada. És que hi ha un pool de preguntes i van variant, i ara no ha tocat, però bueno, ens ho pots explicar. No, és que havia pensat la samarreta, no? Sí, digue'l. Del club. És, vale, Víctor, ja ho hem entès, no cal que continuïs explicant. Super. Moltes gràcies, com et deia. T'ho has passat bé? Molt bé, sí. Pues res, moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres, gràcies. Thank you.